miraré de ser breu. I de fet, ens va molt bé a la Simona i a mi que ens hagi precedit en la nostra exposició La Luz, perquè justament és un dels missatges que volem traslladar-vos avui, que és que cada vegada més hem de treballar juntament la gent de l'àmbit de les lletres, de la literatura, del món del llibre, amb els enginyers, amb la gent que es dedica a la computació lingüística, informàtica, etc. I nosaltres posarem més èmfasi en la reivindicació d'una figura que per nosaltres és absolutament clau. És la dimensió humana de la internacionalització de la part del text, que és la figura del traductor. El traductor literari, que jo intentaré explicar que la seva funció no és en absolut, estrictament, de traslladar un text, un sentit, una prosòdia d'una llengua a una altra, sinó que, en certa manera, el bon traductor literari és un gran mediador cultural. Veieu com hem de treballar en equip? Ara. Aquí? Sí, val. Molt bé. He organitzat l'esquema de la sessió en quatre punts. El primer és el traductor, el pont entre cultures, el crèdit del traductor. El traductor era web 2.0 i faré una breu presentació de la signatura que imparteix la Simona i que hem dissenyat entre totes dues. Molt bé. Tiro una mica enrere, uns quants segles enrere, per posar en evidència potser el cas més paradigmàtic de la presa de consciència de la importància que té el traductor ja des de l'època medieval. Alfons X el Savi, conegut entre moltes raons per haver fundat la primera escola de traductors aquí a Espanya, l'Escola de Traductors de Toledo, i poso aquest exemple màxim per il·lustrar la importància que té el traductor com a eix fonamental de posar en contacte tot el mosaic de cultures que hi havia a l'Espanya d'aquella època. I eren gent que es consagrava a la traducció de textos perquè hi hagués una bona entesa, un bon coneixement entre les cultures que hi havia abans que els Reis Catòlics acabessin expulsant els jueus, els musulmans que encara estaven en el territori espanyol. Vaig molts segles més endavant, ja en ple segle XX, una figura com André Mauroy. André Mauroy, a banda de ser traductor, és una de les peces fonamentals de la cultura europea, no tant com a gran escriptor, perquè ara segurament poca gent llegeix una novel·la com Clima, que va tenir molt d'èxit en el seu moment, però sí que va ser una figura importantíssima en el continent perquè va ser el que va impulsar tot el coneixement d'això, no? Els estudis anglesos, la història d'Anglaterra i la importació de la gran tradició anglesa cap al continent. I això va fer tot aquest boom de traduccions de la literatura anglesa als anys 20, 30, 40. Una de les persones, dels escriptors catalans molt influïts per la figura d'André Mauroy va ser Hores Angleses. De fet, he triat aquest exemple justament perquè ara el tenim tristament d'actualitat, aquest llibre, no sé si heu seguit la premsa catalana, perquè les biblioteques de Catalunya no van accedir a la invitació de l'editorial Adés i Ara de que bé, compressin el llibre per difondre'l, bueno, perquè estigués a les biblioteques catalanes i bé, no, van declinar l'oferiment. I bé, hi ha hagut tot un rebombori i bé, és un llibre que es va publicar quan s'estava ja a la recta final de la Guerra Civil Espanyola i lluitant en contra de totes les inclemències temporals, la Institució de les Lletres Catalanes va publicar aquest llibre, Hores Angleses, que era un llibre directament hereu de la influència d'André Mauroy,
en el qual posava pels núvols el que era la cultura britànica, la cultura del fair play, la cultura de les institucions, del pacifisme, etc, etc, no? I Carla Soldevila va reproduir exactament el mateix model de traductor que André Mauroy, és a dir, el traductor que no només tradueix obres, sinó que també elabora tot un discurs i crea un coneixement de la cultura amb la qual s'estableix una relació dialògica. D'altra banda, el crèdit del traductor és una carta que s'hi juga molt bé, juga molt a favor de la cultura, tan exportadora com de la importadora. Potser un dels casos més paradigmàtics del segle XIX és l'èxit d'Edgar Allan Poe, que es deu en bona mesura en què Charles Baudelaire el va traduir. I que clar, que un poeta de primeríssima línia, el poeta que inaugura la modernitat poètica a Europa, traduís un autor americà, no perdem de vista que Amèrica no tenia una tradició literària i des d'aquí Europa ens el miràvem doncs per damunt de l'espatlla, que Charles Baudelaire trenqués una llança en relació a Poe, el que va fer és catapultar a l'elit literària amb un contista del nou continent. Exactament el mateix patró va reproduir Carla Riba, és a dir, un poeta de primeríssima línia, traductor dels clàssics, de l'Ilíada, de l'Odissea, és a dir, el mateix autor que tradueix Homer posa a traduir-se també Poe. I exactament trobem amb un exemple més recent el cas de Salinger i Monzó. No sé si algun autor americà volgués ser traduït per algú, però algun contista català i el li diguessin que triés, evidentment voldria que fos, per exemple, Quim Monzó. I sens dubte l'èxit i la qualitat literària d'aquesta traducció va afavorir el llibre de Salinger, l'èxit del llibre del Salinger. Per què faig aquesta, poso tant èmfasi en aquesta reivindicació de la figura i del crèdit del traductor? Doncs, perquè, per exemple, també en relació a l'actualitat literària, una de les estratègies d'internacionalització de la literatura pot ser aquesta, que és agafar el que potser ara es considera, si no el millor, dintre dels tres millors contistes catalans del moment. Francesc Serés va publicar, deu fer dos o tres anys, Els contes russos, un volum de contes extraordinari, se n'ha fet la traducció castellana, i Random House el que fa és provar l'estratègia d'agafar només tres contes, és a dir, agafar un document molt breu, digital, i el ven en format EPUB a un preu extraordinàriament competitiu, 1,49. Per tant, és una col·lecció nova, RHM, Random House Mondadori Flash, per tant, és la idea d'un petit impacte de la literatura. Però, a veure, busquem la informació, veiem Serés, la col·lecció, la data, és a dir, va sortir no fa encara ni 15 dies, 30 pàgines, format EPUB, etc. I el traductor on és? No apareix la figura del traductor. No hi és. Per tant, ens trobem que continua sent, en operacions com aquesta, no fa encara ni 15 dies, el gran invisible de la literatura, per tant, de la institució literària. Per tant, el que jo vull demostrar a partir d'ara, d'aquesta diapositiva en endavant, és justament com la política editorial hauria de jugar a favor de visibilitzar aquesta figura del traductor i sobretot tenint en compte la dimensió de mediador cultural que té el traductor. Ho faré a partir d'un cas d'una persona que conec personalment i m'ha donat el permís per fer-ho.
És una estudiant de filologia catalana que és holandesa, viu en un poble molt a prop d'Amsterdam, que va accedir a tirar endavant una traducció al neerlandès d'una antologia de poetes catalanes actuals. Per tant, el que ha fet aquesta persona és ha estudiat, ella està estudiant filologia catalana i per tant està estudiant la poesia catalana actual, ha fet una selecció de diferents autores, ha preguntat a diferents acadèmics, ha vingut aquí a Barcelona a entrevistar les diferents poetes, bueno, en un cas no pot ser perquè és la Maria Mercè Marçal i ja fa anys que va morir, ha entrevistat la seva filla i ho publicarà, de fet ja ha lliurat l'original a Zimiri Press, que és una editorial muntada per uns bascos que s'han instal·lat a Amsterdam, són uns herois, i estan tirant endavant edicions bilingües neerlandès, basc, català, és a dir, hi haurà el text. Aquí hi ha la... és aquesta editorial i per aquí, si veieu, doncs parla del basc i del català. Aleshores, una de les tasques que em va comentar la Simona que faria, i suposo que ara en breu s'hi posarà, és que ella mateixa faria les entrades a la Wikipedia en neerlandès. És a dir, que tots aquests recursos lliures en obert als quals tothom pot accedir poden ser uns molt bons instruments que juguin a favor de petites editorials i fixeu-vos que aquesta editorial fa un risc, fa una opció molt, molt valenta, molt agosarada. Què fa la Marga? Doncs agafa les diferents autores i ella mateixa, a través de Wikipedia, elaborarà les fitxes de manera que si algú quan vegi la propaganda del llibre vol saber qui són aquelles autores, doncs podrà anar allà i ell haurà elaborat les pàgines de les diferents escriptores. Ara no em torna a passar. Ara. Què més ha fet la Marga? Té una pàgina web que, fixeu-vos, mira, la traduirem, sí, està en neerlandès, diem que ens la tradueixi, i ara ens l'ha traduïda o no? No? Posarem el català. No la tradueix, bé, en tot cas. El que fa és, fixeu-vos, exactament el mateix que feia André Mauroy o Carles Soldevila en uns altres formats i en uns altres àmbits, no? Que doncs, parla del país, bueno, no tinc ni idea de neerlandès, eh? I ara com que no se m'ha traduït la pàgina, doncs bé, aquí fixeu-vos, Catalunya fa una explicació del país, economia, política, i per tant aquella persona que a través d'ella o no vulgui tenir informació sobre Catalunya, doncs ella ha elaborat tot aquest espai. També ha elaborat un blog, per tant en aquest blog en neerlandès, doncs això, també sobre Catalunya, la cultura i la literatura, va fent entrades en la qual, per exemple, en aquest cas parla de la Colònia Vidal, que és l'espai aquest de la que recrea la novel·la d'Olor de Colònia. I doncs ella, doncs, la seva intenció és anar donant informació sobre l'actualitat literària de Catalunya. També el Facebook. Té la seva entrada en el Facebook, aquesta és ella, la Marga,
I doncs, ella el que va fent és establint comunicació amb els seus col·legues traductors, escriptors neerlandesos d'una banda i també de gent de Catalunya. Fixeu-vos fins a quin punt les noves eines d'internet pot afavorir això, no? Que vagi generant una inquietud, perquè ella va parlant també de la seva traducció, doncs va generant unes expectatives, parla de les autores, explica a qui ha entrevistat, com li han explicat com havia de traduir aquell poema, i està fent exactament això, no? el paper de mediador cultural. I fins i tot el Twitter. Ella té un Twitter que el fa en català, perquè clar, com que el llibre es publicarà en bilingüe, ella sap que el seu públic tant és a Holanda com a Catalunya, i per tant el que ha de fer és arribar als futurs lectors amb una llengua i una altra. Ara aquí, no sé què passa, que el Twitter no el reconeix. Ara. Ah. Ah, no sé si... No, perquè em vol entrar. A veure, espera't. Bueno, és igual. També té el Twitter, i en el Twitter, per exemple, fa molt pocs dies ja deia, ja he lliurat l'original, no? Però ella està subscrita també a molts Twitters d'aquí Catalunya, està al cas i va fent, evidentment, retuitejant coses i doncs, intervenint en debats, en polèmiques, etc. Per tant, fixeu-vos com l'opció de Random House Mondadori, en el qual ni tan sols veiem la figura del traductor, si és que hi és, també pot ser que el mateix Francesc Serés hagi traduït. Jo ho desconec, no ho sé, però el traductor literari, aquesta funció de mediador cultural pot ser extraordinàriament beneficiosa per el text literari i per la política de comercialització de l'editorial. Altres eines o altres espais que ens dona la xarxa. Per exemple, aprofitant que hi ha la Simona, que és la responsable de Visat, que és la revista del PEN català. El PEN ja sabeu que és l'Organització Internacional d'Escriptors, Traductors. Doncs bé, una de les coses que ja fa un temps em va sorprendre, que em va explicar la Simona, i també tinc el seu permís per explicar-ho, és que, per exemple, en l'espai del Visat, una de les gràcies que té, a banda d'explicar mínimament qui és l'autor, les característiques de l'obra, hi ha aquí fragments que donen un tast de diferents textos literaris de l'autor a diferents llengües, no? Per exemple, un fragment de Benzina. El cliquem i aquí el tenim en català, el tenim en francès i el tenim en espanyol. En aquest cas sí que evidentment, fixeu-vos, diuen traduït per Joaquim Jordà. Es visibilitza evidentment qui és el traductor, i ara em direu, i això des del punt de vista de la política d'internacionalització de les vostres editorials, com es pot utilitzar? Doncs bé, d'entrada la poses en el corrent dintre de la xarxa del PEN Club, que té tentacles arreu del món. D'altra banda, això, l'anècdota que m'explicava la Simona, és que, per exemple, algun editorial de Bulgària doncs s'havien posat en contacte amb ells perquè havien descobert el Quim Monzó gràcies a aquesta pàgina, no? Llavors, doncs bé, si tu tens uns traductors que
poden fer un bon mostreig de fragments d'obres, si és que l'obra no està traduïda sencera, doncs això també és un aparador que a més compta amb el crèdit d'una associació internacional com és el Pen Club, no? I per tant, són altres espais que si vosaltres, els vostres autors, dieu, ostres, vull visibilitzar-los també en espais que no són purament plataformes comercials, també jugat de manera estratègica pot ser una bona manera de donar a conèixer els vostres autors. Moltes vegades són els propis traductors els que elaboren aquestes fitxes, són els que coneixen l'autor estranger o l'autor d'aquí i que després tant pot ser el camí d'anada com de tornada. I bé, acabo ja la meva sessió parlant-vos d'aquesta signatura que hem elaborat entre totes dues, entre la Simona i jo, de fet, presentant-vos la primícia del llibre que encara està calent, que l'acabem de publicar fa arreu, encara no 10 dies, que justament pensem que des de l'acadèmia el que ens interessa també és preguntar-nos per tota una colla de qüestions que inquieten aquest nou escenari que obren les noves tecnologies en relació a la literatura, no? Per exemple, com l'eclosió de noves formes de creació, producció i prescripció afectarà la literatura, fins a quin punt la globalització canvia les relacions entre diferents sistemes literaris, com s'està adaptant el traductor i l'editor a la literatura en aquests nous contextos, quina funció tenen les fires del llibre, els premis, les polítiques de promoció internacional. En fi, són tota una colla de qüestions en què nosaltres el que fem és una aproximació des de l'òptica més filològica, no? I de gestió de no només l'actualitat literària, sinó tot el nostre patrimoni cultural, perquè els clàssics els seguim traduint, seguim traduint Ausias Marc. Què hem de fer amb Estellers, no? Com internacionalitzem el gran poeta valencià del segle XX, no? Amb quines estratègies? I com podem fer-ho moltes vegades al marge d'això ja, de les polítiques de promoció més institucional, no? I, per exemple, doncs, amb aquestes noves reformulacions de la figura del traductor es pot fer una feina molt, molt interessant. El postgrau aquest de literatura, de llibre i lectura a la societat de la informació, el que fem nosaltres és combinar aquestes dues vessants de la cultura de les lletres, proporcionar tota la part més tecnològica i sobretot en l'entorn d'internet i alhora posar èmfasi a com es pot treure rendiment de tota l'expertesa que es té dintre de l'àmbit de la literatura, de l'edició dels llibres, que hi ha de seguir sent. És a dir, no vol dir que en aquest context on sembla que en aquesta cursa de novetats tecnològiques, no? De nous dispositius que es fan obsolets a vegades en 4 dies, no? I d'aquestes novetats, de noves aplicacions i nous instruments per incorporar transmèdia, etc. Tot això s'ha de complementar i no treu res de valor a tot aquest coneixement tradicional de l'edició del text ben fet, de la bona tipografia, una maquetació ben feta, cuidar la llengua. Per tant, la nostra intenció és justament intentar trobar, casar amb gent de disciplines molt diverses i al capdavall pensem que tenim la responsabilitat també de preguntar-nos molt críticament amb què està passant, doncs, això, no? Amb la circulació de continguts en el sentit
de com els equilibris entre els diferents sistemes literaris, moltes vegades determinat pel que fan les grans literatures, ens sembla que en el món de la globalització jugarà a favor que cada vegada les llengües més minoritzades tinguem un espai. Això s'ha de gestionar molt bé, s'ha de fer veure doncs, això, no? Que els valors literaris no són només els grans bestsellers o les grans llengües amb milions i milions de parlants, no? I bé, tot això és el que tractem amb aquesta assignatura, i per això avui la nostra presentació l'hem volgut focalitzar en relació amb això, en què estem en un moment en què tenim tota una colla d'eines que afavoreixen el bon treball dels professionals en l'àmbit de la literatura i del llibre, i ens obre unes expectatives molt bones en relació a la internacionalització. Això és tot.